Hola amics, em dic Àngels i visc a l'Empordà, però els meus amics em coneixen per la Sargantana. Soc voluntària lingüística en les seves diferents vessants, a les parelles lingüístiques, virtual, al centre penitenciari, i tinc una afició bastant peculiar. M'agraden les pedres. Els hi faig dibuixos centangles, mandales, em faig quadres, portaespelmes, jocs... De tant en tant tinc la possibilitat de col·laborar amb poetes, el que fa que la meva feina encara sigui més gratificant. També les persones que he anat coneguent en el voluntariat d'alguna manera han influenciat en la meva feina. Espero que us agradi molt. Si teniu ganes de conèixer més coses, podeu visitar-nos en el blog Sargantanes Tons o bé Instagram. Fins aviat!